Bona tarda. Gràcies per estar aquí després del dinar i d'haver-vos quedat fins al final. Estem en l'itinerari de reptes ecosocials, ho dic per si algú no està ubicat o ubicada. Començaré amb una anècdota del propi fòrum. S'està parlant d'aquest espai com l'espai de teràpia municipal o com l'espai dels hippies. Això ja dona molt de debat intern, no? De què considerem hippie, teràpia, o sigui, quan parlem de persones, quan ens acostem als problemes de base, organitzatius, de governança, passem a ser hippies i passem a parlar de teràpia? Bueno, potser sí, però no hauria de ser així, no? Hauria de ser algo que tinguéssim incorporat en el dia a dia i que poguéssim parlar-ho i treballar-ho internament. Avui tenim una taula rodona en la qual l'objectiu, alguns de vosaltres, perquè us he vist abans, heu vingut a la sessió del matí, que hem pogut escoltar algunes experiències de gestió comunitària de diversos recursos, no? Energia, aigua, territori directament, o també tot el tema de com fem aquesta governança possible, no? amb algunes experiències ja existents. I aquesta tarda el que volíem era, precisament, des de la part de l'administració i tècnics i tècniques que coneixereu i que ara us presentaré, quins són els reptes de la pròpia administració per fer front a aquests reptes ecosocials, no? És a dir, quines coses s'han de superar, com fer-ho, quines escletxes d'oportunitat hi ha, quins obstacles, parlem-los, posem-los sobre la taula, projectes concrets en els quals això s'hagi intentat, fins i tot què s'ha intentat i no s'ha aconseguit, perquè hem de també donar-nos el marge equivocar-nos, provant coses noves, perquè si no mai sabrem si funcionen o no. Per tant, bueno, dono pas ja a la taula, serà un debat totalment obert, no hi haurà pregunta-resposta, sinó intentarem fer una conversa i donarem espai després, 20 minuts de debat intern aquí, on estem, i després podrem passar a la sala que heu vist just a l'entrar, que hi ha unes taules altes just aquí, a l'esquerra, sortint, a la dreta, on hi haurà una mica de cafè, infusió i tal, per acabar de fer aquesta conversa una mica més distesa, d'acord? I tot s'acabarà a 5:45. Aquest és una mica l'objectiu de la sessió. Bé, doncs, vaig a presentar, molts els coneixereu, però igualment els presento. Tenim l'Anna Romero, cap de Servei d'Emergència Climàtica i Educació Ambiental de l'Àrea Metropolitana de Barcelona. Després tenim el Germán Llarena, biòleg i educador ambiental a l'Ajuntament de Sant Cugat, del Vallès i professor d'Educació i Comunicació Ambiental a la UAB. I després a la Irma Fabró, directora de l'Àrea de Medi Ambient i Sostenibilitat de l'Ajuntament de Viladecans. Hi ha moltes preguntes que vull llançar i segurament hem preparat aquesta sessió, és a dir, ja sabem què hem vingut a fer, per tant tenim discurs, però la idea és que surtin coses aquí mateix, no? Parlant-ho amb vosaltres. La primera pregunta, que ja he parlat una mica, seria quin ha de ser el paper de les administracions locals en aquesta necessària transició ecosocial, que el fet que hi hagi un propi repte, un propi itinerari que s'hagi dedicat per primer cop a això vol dir molt, no? Vol dir que realment volem parlar d'això i volem replantejar-nos les preguntes per veure quines respostes diferents hem de buscar i també tenir temps per pensar, no? I per plantejar cap a on estem anant, no? No tant seguir fent, que el dia a dia porta aquesta màquina de no parar de fer el que fa, sinó parar i dir, ei, estem cap a on estem anant, no? I realment estem en un moment que ens hem de fer aquestes preguntes. Per tant, la meva primera pregunta seria aquesta. Molt bé, gràcies. Bona tarda a tots. Se sent? Sí? Val. Doncs, ostres, ens van demanar, jo vaig a descobrir com va anar la preparació d'aquesta taula rodona, també, a veure si ho fem una mica més distès. Sí? Així? Val. Que fóssim constructius, constructives, no? És a dir, que anem cap allà. A veure, jo crec que l'administració, i aquest matí s'ha vist, té un gran repte que és posar sobre la taula aquest concepte de límits, no? Justament. I aquest concepte de límits o de decréixer o de postcreixement, etc., és una idea que en general, segurament no a la majoria dels que estem aquí, però en general no és una idea benvinguda, no és una idea que agradi especialment, i això és un repte, no? I hem de ser valents i fer-ho. I jo vull començar parlant d'una experiència de la qual avui hem parlat poc, però s'ha citat molt, s'ha fet molta al·lusió a la sensibilització ambiental, a l'educació ambiental, doncs justament hem estat treballant durant força temps a bastantes persones de les que estem aquí en el Congrés Nacional d'Educació Ambiental, que es va dur a terme durant 2 anys, i es va dur a terme sota el lema de transitar des del que és la responsabilitat individual a la transformació col·lectiva. I aquest també és un repte, crec, que tenim les administracions de promoure aquesta acció col·lectiva com
no, el com és una cosa que podem anar parlant al llarg d'aquesta taula, eh? Doncs, per exemple, invertint, no? Però els recursos públics també són limitats, però bueno, és un deure, no?, que té l'administració, invertint, posant eines, no?, a l'abast, doncs, d'iniciatives, com per exemple aquest matí, no?, en aquest mateix espai s'ha parlat de les comunitats energètiques i del paper que tenen les administracions, doncs posant eines, no?, i influint, no?, en aquest canvi de paradigma de d'alguna manera aconseguir traslladar això que explicava el Valladares, no?, de que de créixer també pot portar prosperitat, no? És a dir, també pot portar molt, molt benestar. Vinga, va. Bé, bona tarda, gràcies per convidar-me a venir a aquesta taula rodona. Jo el que volia compartir una mica amb vosaltres era a veure com entenem que és l'administració pública, és a dir, quines són aquelles coses que ens passen. Jo penso, i ho penso de veritat, que l'administració pública té com a objectiu general treballar pel bé comú i per l'interès general de les persones. I, òbviament, avui s'ha posat en evidència aquest matí, però clar, és bastant clar que vivim en un model de creixement il·limitat que l'única cosa que fa és portar-nos, òbviament, a una situació d'emergència social, d'emergència climàtica, d'emergència ambiental, que no ens porta enlloc, que no fa felices les persones ni dona resposta a les necessitats que té el planeta. Com a administració, quan ens plantegem això, és a dir, sembla clar que les administracions haurien d'empènyer per generar un canvi de model, però òbviament l'administració és incapaç de fer una revolució, perquè clar, tenim uns condicionants que fan que sigui molt, molt difícil de fer aquest canvi revolucionari que segurament en aquests moments necessitem pels temps que estem vivint i per lo que ens apremia la situació en la qual ens trobem. És a dir, el temps compta contra nostra, i això vol dir que ens hem d'espavilar tots plegats. Però en què ens trobem? Ens trobem en situacions en les que tenim normatives que ens lliguen molt, intentem fer coses i ens costa moltíssim, perquè també hi ha una cultura organitzativa que no la podem menystenir en les administracions. Això existeix, forma part de, és una cosa com molt difícil, és un intangible, però és un intangible existent que ens fa que ens costi avançar. També estem parlant d'una complexitat, és a dir, el món cada vegada és més complex i l'administració també. Això fa que siguem lents. Però jo crec que hi ha elements aquí que ens poden donar pautes de canvi. Un d'ells és la voluntat política. És a dir, nosaltres treballem en administracions on la voluntat política és molt important. És a dir, no tot és el mateix. No tot és el mateix. No val sempre el mateix. I després hi ha un altre tema que a mi em sembla important i són les tendències. És a dir, hi ha tendències que ens ajuden, que ajuden a favor d'aquest canvi, a favor d'aquesta transformació, però han de ser tendències cregudes, no han de ser només tendències escrites o el rosco de passapalabra que molta gent es posa en la solapa en forma d'ODS i després realment no comporta cap canvi real al darrere de tot això. Però aquí les administracions tenim coses a dir perquè estem fetes per persones. I avui tot el matí em parlava el Santi, em parlava la Eva, hem parlat de la importància que té les persones i la ciutadania. Per tant, com que les administracions també són persones, les persones podem promoure canvis. I jo crec que aquí està una de les escletxes més important on des de l'administració podem actuar. A veure, jo... l'administració té un paper, que no és el que desitgem, però té un paper clar que és fer que el mercat creixi i fer que l'economia creixi. Estem sempre afavorint que això sigui veritat, no? O sigui, que hi hagi més mercat i no menys. I això és el problema ambiental, concretament, no? Parteix d'aquí. I per tant, el que, per exemple, l'exemple dels menjadors escolars és molt clar, no? Fa, diguéssim, uns quants anys que l'administració, en aquest cas la Generalitat, està intentant que hi hagi un decret perquè els diners que es mouen en el menjador escolar pues passin a ser licitats, com es fan. A mi la formació que em van fer de la nova llei de contractació del sector públic, quan era més nova, doncs el formador que ens va venir va dir això és neoliberalisme pur, que ho sapigueu. Va d'això, va de crear mercat per empreses que són cada vegada més grans i tal. Per tant, significa que de les economies petites que existeixen al nostre entorn, com és donar de menjar als nostres fills i filles amb una gent que pot ser de prop, i que pot ser que, bueno, vale, la mentalitat de les famílies també s'ha de treballar, però tens la possibilitat de fer coses així de prop, crear economies petites, que seria cap on hauríem d'anar, doncs això ho traslladarem al món del mercat
i ho convertirem, licitant-lo, no? Convertirem en, una, en un creixement nou, en un nou creixement, que és el problema que tenim. Doncs jo crec que va d'això, jo crec que va de donar-li la volta a aquesta lògica i buscar de quina manera ens resistim a això. O sigui, jo voldria trencar una llança per molta gent, que segur que estem aquí, que moltes vegades no fem coses espectaculars en absolut, però ens resistim una mica. Llavors, jo m'he passat 3 hores a casa de la presidenta d'una associació de la Floresta, que fan molta acció comunitària i que l'Ajuntament, perquè poguessin gestionar un nou espai d'horts urbans de permacultura i bosc comestible, una cosa xula que pot donar peu a un nou model de parcs i jardins i coses d'aquestes, doncs li hem hagut de fer uns requeriments i unes porqueries burocràtiques que al final he hagut d'anar jo a casa seva, m'he passat 3 hores per poder contestar la instància que nosaltres mateixos li demanàvem que fes. No? Això, si no fem això, no arribarem enlloc. I trencarem la dinàmica de transformadora de les petites entitats i projectes que hi ha a la nostra ciutat i no hi haurà res per reemplaçar-lo. Per exemple, el cas de les ONGs. Tothom tenim claríssim que de moviments transformadors els hem convertit nosaltres, l'administració, els hem convertit en empreses de buscar subvencions. No? Doncs jo crec que aquesta resistència és una de les primeres coses. És una resistència potser individual, però jo personalment, en el meu ajuntament, veig que creix. O sigui, veig que hi ha gent jove que va entrant, de ciències ambientals, que van entrant a medi ambient i altres llocs, i veig que la gent ho entén, això. No, no, ostres, això ho hem de protegir, ostres, quina merda, la burocràcia, va, no? I realment això no és cap gran projecte, eh? Això és simplement aquesta resistència, que si la fem activa, doncs és un principi. Després hi ha molt més a fer, evidentment, no? Molt bé. Bueno, heu respost moltes altres preguntes perquè també estava preguntant tema d'obstacles, però bueno, abans em volia quedar amb alguna de les coses que heu comentat. Tu has parlat, Anna, de tema de responsabilitat individual per poder passar a l'acció col·lectiva. No? Clar, aquí, des de la feina que feu cada dia, no? Realment creieu que estem en un punt, sortint-nos una miqueta més d'aquesta part purament administració, sinó també cap a la ciutadania, cap a la societat, cridem molt a l'acció col·lectiva, no sé fins a quin punt s'ha assumit una responsabilitat individual de partida, és a dir, no sé fins a quin punt podem cridar a la gent a actuar col·lectivament quan encara hi ha moltes coses que a nivell individual no s'han assumit, però aquesta acció col·lectiva, quedem-nos amb aquesta, com es pot inspirar des de l'administració quan també hi ha com un cert mur, no? que ens separa fins i tot algunes de les iniciatives que hem sentit aquest matí, no? Que han fet, per exemple, un fòrum de transició ecosocial en el qual realment no hi ha anat molta gent de l'administració i de fet ells només ha vingut aquesta persona, no? És a dir, que realment continuen havent com uns ponts que no s'obren, no? que no es generen entre aquest moviment de base social i l'administració, tot i que molts d'aquests moviments requereixen dels diners de l'administració i busquen subvencions. No? Però un cop tenim aquestes subvencions hi ha com una separació. No? Llavors m'agradaria saber una mica això com ho veus. A veure, jo diria que no apel·lem molt a l'acció col·lectiva a les administracions. Crec que està en el discurs però no en la realitat. Jo vaig començar l'administració després d'estar uns anys a la privada en el món dels residus. I jo crec que el relat en el món dels residus, m'atreveixo a dir que no ha canviat molt i apel·la de manera molt constant a la responsabilitat individual, no? I a responsabilitzar, des del meu punt de vista, massa l'individu, no? Sense entrar també en, per exemple, en matèria d'energia, no? En el que es comentava aquest matí de manera molt ràpida, doncs que realment el poder que tenen els individus en determinades situacions és limitat. Per exemple, la comunitat energètica de Caldes, on la distribució doncs, és d'una empresa que en certa manera és del municipi, doncs és diferent a quan la distribució és d'una empresa oligopolista. No? Llavors jo crec que les administracions, aquesta acció col·lectiva, encara hem de veure doncs, com l'engeguem. I aquí lligo amb una idea que aquest matí ha sortit tant en el plenari com després en aquesta sala, que crec que és molt important que incorporem altres perfils professionals com antropòlegs, sociòlogues, psicòlogues, etc. Recordo abans de la pandèmia, fa 4 anys, que vam estar amb els companys de l'àrea metropolitana, a l'àrea metropolitana de Lió, per veure ells com portaven a terme tot el que era la seva política energètica, i en els equips de gestió energètica sempre hi ha una sociòloga o un sociòleg. És que ni s'ho pensen, perquè estan introduint, estan parlant de canvi d'hàbits, estan parlant de capacitació, estan parlant de veure
com aconsegueixen que aquestes persones vulnerables o nouvingudes, a més amb temes d'energia on el gap, on la complexitat és molt més elevada que amb l'aigua i els residus, és a dir, que aquí també hi ha un salt d'escala, doncs com incorporar-les, no? I crec que incorporar doncs, nous perfils és molt important. De totes maneres, no en tots els projectes funciona igual. Faig una pinzellada i us passo el micro. A l'àrea metropolitana també tenim una experiència molt diferent, que és la dels projectes de creació de la xarxa de refugis climàtics, no? D'aquests espais que proveeixen confort tèrmic. Aquest projecte no requereix excessius recursos, no requereix una inversió increïble, no? I com l'hem fet? Doncs sobretot en col·laboració amb els ajuntaments, no? Amb canviant la governança, veient com determinats espais poden ampliar horaris, etc. És a dir, que a vegades també hem de ser creatius per intentar aconseguir velocitat i escalar aquestes accions, no? Tant amb nous perfils com amb noves maneres de fer una mica. Sí, sí, era una pregunta per tu. No. Però bueno, si teniu alguna cosa a afegir, la idea és una conversa oberta. En el teu... De fet, no és obligatori que respongui només. Si teniu coses a dir, la idea és que la cosa flueixi. Jo he anat prenent notes de tot el que dieu, superinteressant. En el teu cas, Irma, has parlat molt... Bueno, m'he quedat amb aquest, que no crec que sigui tampoc el highlight, el que has dit, però l'administració és incapaç de fer una revolució. No? Potser això també seria una cosa a replantejar-se, no una revolució sola, no? És a dir, naturalment jo crec que hem d'afegir el sola, però sí que s'ha de sumar a la revolució perquè si no, d'una altra manera no es faria. No? I has comentat, i ja estem aquí per tenir converses una mica incòmodes, no? Si no, per què? No? El tema dels ODS, per exemple, que és un tema que a més aquest matí ha sortit, no? Perquè pels que no he pogut venir, doncs, la gent de Futurs Impossibles, que treballen des d'Acòpolis, la XES i han fet un fòrum de transició ecosocial, han definit 17, que coincidit que han estat 17, no per un altre tema, sinó perquè han coincidit, que els hi diuen objectius de creixement sostenible, de creixement. No? Clar, aquí la pregunta és que, com has dit abans, no, tenim com tendències, no? I ens sumem pues, ecologia, desenvolupament econòmic, després que si verd, que si economia circular, que si que tot té un sentit i un significat, però que bueno, hi ha moments que anem col·locant i anem catalogant, no? I els ODS és un carpassar perfecte, no? Per anar col·locant aquí poso això, aquí això. També voldria saber... no tot és dolent, naturalment, els ODS també ha permès molt veure que estem fent moltes coses i que van en la línia en què volem, però també voldria veure aquest immobilisme administratiu, no? I algunes coses han tratat aquesta tendència, com podem passar a una altra o si ens quedem aquí la podem canviar? Tu això, quina reflexió podries afegir respecte a això, ja que ets tu qui has obert el meló, jo? Bueno, començant per la primera, òbviament... L'administració, amb tota la seva història, i té molts anys d'història, l'administració crec que mai ha fet cap revolució, perquè senzillament no és la seva feina fer una revolució. És a dir, l'administració és garantista, ha de garantir drets, ha de garantir tot un munt de coses, per tant, i té una normativa que la fa, que constreny la seva actuació, òbviament tot és canviable. Per això dic que no revoluciona, però sí evoluciona. Llavors, jo el que penso, és a dir, el que estic donant són opinions personals, vull dir, com podeu comprendre, això és fruit de molts anys de treballar a l'administració, però jo entenc, per mi, i que el paper de l'administració, i en aquest cas el de l'administració local, que és on he treballat sempre, gairebé sempre, doncs tenim un avantatge per fer aquesta evolució i per donar suport a tots aquests moviments de canvis que han de ser motor en els quals tots ens hi hem d'anar apuntant i no es farà... No aconseguirem avançar si l'administració no s'assuma, senzillament, perquè és un element necessari i imprescindible, però en canvi necessitem una ciutadania, una massa crítica. Aquest matí diverses persones heu estat parlant de massa crítica, a mi m'ha semblat molt interessant. Cal una massa crítica ciutadana que sigui capaç de tirar endavant i això va més enllà d'unes quantes ONGs o d'unes quantes empreses o d'unes quantes... Necessitem massa crítica, és a dir, en el dia a dia de les nostres administracions ens trobem com a gran dificultat per avançar, que no hi hagi una massa crítica que ens empenyi a fer-ho. Però, en canvi, des de l'administració local crec que tenim dos avantatges. Una, treballem amb el territori, amb coses concretes. És a dir, per tant, aquestes, els ODS i totes aquestes coses més genèriques les podem aterrar, les podem fer aterrar juntament amb altres, és a dir, necessitem la multigovernança per poder-ho fer, però tenim la capacitat de poder-ho fer en allò que ens compet. I després tenim un altre element clau i és la proximitat amb la ciutadania. És a dir, hem de ser capaços, tenim la ciutadania a tocar,
De fet, això Europa ja ho va entendre quan les agendes 21, si us en recordeu. Ja va ser la primera vegada que van demanar als municipis que s'impliquessin en això. I baixant al meu terreny, que és l'àmbit ambiental, no hi ha cap repte ambiental en aquest moment que puguem aconseguir els objectius que volem si la ciutadania no s'implica de manera directa. No hi ha cap repte. No aconseguirem reduir les emissions de CO2 si la ciutadania no s'implica. No aconseguirem reduir la generació de residus. És imprescindible que la ciutadania s'impliqui. I des de l'administració local crec que ho tenim una mica més fàcil per aquesta proximitat. Per tant, ens necessitem els uns als altres. I no ens trobem. Ens costa molt trobar-nos. Bueno, crec que no sé si m'has preguntat més coses. Però... Sí, no. Sí, sí, anava per aquí. I aprofito per lligar el tema que has comentat ara de massa crítica, que no connectem amb la ciutadania. I tu, Germán, has parlat de que el mercat creixi és una mica l'objectiu, no?, d'aquesta administració garantista, però bueno, ara ens estem resistint a això i estem creant nous relats i nous imaginaris perquè veiem que no és el que hem de fer, perquè veiem que no anem bé. I aquí crido la teva part d'educació, no?, d'educador. Com fem això, no? És a dir, aquest fil que ha deixat obert la Irma, com realment connectem amb aquesta ciutadania? Jo em dedico també a temes de divulgació i de comunicació i hi ha moments pues, que et frustres, no? Perquè realment ja no és el que veus en els teus projectes, sinó el que veus quan vas pel carrer o parles amb els teus veïns o a sobre taula, i ja no que sigui amb el teu cunyat, no? Pot ser directament amb la teva parella o la teva mare, no? Directament. Hi ha com un salt molt gran, no? On sempre t'ubiquen en aquesta part com d'idealista, no? De voler canviar coses, viu el dia, sigues feliç, filla, que pateixes molt, no? I veus que no és ofensiu aquest problema, no? Llavors, aquí seria com doble pregunta, no? Potser dir-me sí, d'acord, però es pot treballar des d'aquí, no? Sí, no és gens fàcil i tenim la mentalitat, com deien els del Teatre de l'Oprimit, el policia dentro, no? Tenim la mentalitat del creixement ficada, perquè tot el que veiem ha sorgit del creixement i del petroli i per tant és normal que ho visquem així. I li volem donar la volta, o sigui, tothom li volem donar la volta. Jo treballo en Procés i ens hem plantejat molt clarament treballar una mirada ecosocial. Llavors, bueno, vale. Què vols dir? Els ODS, no? No, els ODS no tant. Els del decreixement econòmic, aquests sí, els de creixement sostenible, o l'ODX, que és l'operació Desmuntem el xiringuito. I llavors, anem a intentar mirar d'una altra manera, anem a intentar treballar realment tenint en compte això que ens expliquen els científics, perquè ja tothom d'aquí ha llegit i escoltat l'Antonio Turiel, no ens queden dubtes, no hi ha material per seguir creixent, per tant estem en decreixement, que ja no és un desig, és un moment històric, per tant en aquest moment què fem, no? Com ens ho plantejarem? I llavors, la gent fa l'esforç de vinga, va, anem a intentar treballar això, però automàticament et surt el que coneixes i et surt la manera de treballar que impulsa el capitalisme verd, diguéssim. Sempre, és l'habitual. I per tant tu has de comptar amb això, o sigui, és el que tenim. Llavors hem d'estar, durant un temps, hem d'estar recordant que totes aquelles coses concretes que volem tirar endavant depèn del marc en el que el posis, tindrà un significat o tindrà un altre. Si és, pot ser que estiguem fomentant un creixement verd o pot ser que estiguem fomentant un decreixement. Jo crec que la part més fàcil, el camp que ens dona més joc és l'agricultura. Perquè l'agricultura, la relocalització de l'agricultura, posar en marxa agricultura local, a veure, molt malament ho hem de fer per no ser una mica decreixentistes, no? O sigui, realment, i llavors és l'única dels camps més fàcils que m'he trobat, que podem treballar amb gent i que tothom acaba jugant una mica la mateixa lògica, de dir que realment necessitem de créixer. Tothom ho entén, això. No? I en canvi, en temes d'energia o en temes més tecnològics és difícil, és més difícil, te'n vas a qüestions que després resulta que no tens els materials o que els minerals o que resulta que passen altres coses. No? I en canvi l'agricultura doncs, és una cosa que de manera més natural, i a més jo crec que si l'agricultura ara tenim un 2% de gent rural, diguéssim, hem de passar a un què? A un 50%? A un 20%? A un 30% de persones? No? Per tant, l'única missió que tenim és tirar-nos al camp, no tenim res més. Hem de crear espais. I crear espais crec que sí que és possible en l'administració local. És molt difícil perquè tenim les nostres pròpies normatives que ens hem creat i que ens hem dit que tot s'havia de gestionar d'una determinada manera, però podem cedir espais. Jo què sé, Camp Montmany,
i tothom teniu algun espai, alguna finca, no sé què, creure en això i obrir més espais. Jo apostaria per les cases, donar-les a canvi de que es gestionin els espais, masoveries rurals i coses d'aquestes. Jo crec que això és el que pot portar cap endavant una mica aquesta mentalitat de que de créixer és algun més aviat possible i no algo tan impossible com trencar amb la lògica del dia a dia, no? Però és això, donar-li moltes voltes perquè és un temps llarg el que tindrem. No tenim el temps que el Turiel diu que hauríem de fer, no el tenim. Necessitem més temps, ho sento, Turiel, ens hauràs d'aturar la cosa d'alguna manera, però necessitem una mica més de temps per anar repetint-nos que la cosa en realitat no funciona, que això no funciona, que està molt bé. Els meus avis estaven molt contents del que havia crescut l'economia, però no pot ser, no pot continuar, per tant, ara que a altra cosa, no? Bueno, una mica això, ens hem plantejat de treballar amb professorat, el professorat vol treballar amb nosaltres, treballem amb ajuda de FUGEM, d'Ecologistes en Acció de Madrid i tal, i ens ajuden i diuen va, que nosaltres formem i això, i el professorat que s'ho creu, quan està amb tu, diu vinga, va, perfecte, ho porto al meu claustre. I llavors diu, merda, no sé explicar-ho. I ara, Germán, pots venir? No t'importaria explicar-ho tu, no? Bueno, doncs necessitem un temps, perquè és un canvi de molt de dins, no?, que necessitem. Però les ganes sí que hi són, eh? Molt bé. Bueno, també és veritat que moltes vegades diem que no li carreguem tanta responsabilitat a la ciutadania, no? Tampoc és que li carreguem tota la responsabilitat a l'administració. Consisteix en actuar de manera organitzada, que és la dificultat, no?, aquesta trobada, aquesta governança. Però aquí estem parlant de... A veure, estem en un nivell de debat, no?, estem parlant de decreixement. Jo crec que tots els que estem aquí entenem què és decreixement per nosaltres, tot i que no està centrada en això a la taula, però m'agradaria saber què és per vosaltres decreixement, perquè per la gran ciutadania, o sigui, per la ciutadania, quan pensem per què no arriben aquests missatges, a la gent no li agrada que li diguis no podràs fer les coses com les estàs fent, hauràs de renunciar a fer això, però guanyaràs molt en una altra cosa que no acaben d'entendre ni valorar, perquè la jornada laboral pot passar a ser de tantes hores o de 4 dies i diuen això és impossible en la meva feina actual, o sigui, ho veuen com... que els queda molt lluny, no? I jo, en el cas dels meus alumnes universitaris, quan els pregunto què és per ells aquests reptes ecosocials o els hi parlo de sostenibilitat, encara ara em trobo que em responen a salvar el planeta, és aquesta visió totalment antropocèntrica, no?, de nosaltres salvarem el planeta com si fos, bueno, com si haguéssim de salvar nosaltres, i per altra banda, reciclar, no? Encara estem aquí. O sigui, encara estem aquí, salvar el planeta i reciclar. Llavors, bueno, ja està, deixem les coses... Llavors, quan parles de prevenció, quan parles de... fins i tot d'aquesta visió més de perfil que tu has dit, no?, d'incorporar la part sociològica, no? I l'Isaac Rosas, per exemple, fa uns dies va fer una conferència al CCB, és un escriptor que ha fet un llibre que es diu Lugar Seguro, Lugares Seguros, i parlava precisament d'això, diu, voleu ser activistes? I la gent que estava allà, que érem com un 100 o així, sí, sí, jo us diré com, i tothom, com, no?, perquè... els que ens dediquem a això, suposo que us passa en el vostre entorn, no? Com ho faig, Anna? Què faig, no?, per reduir, per fer, per ser ecològicament sostenible o, tot, o com tu li diguis, no? I tots allà esperant la resposta i ens va dir passegeu, sortiu al carrer, ocupeu les places, aneu a les biblioteques, genereu infraestructura social, que la gent es trobi, no generem aquests espais insegurs al carrer, no ens quedem a casa. Bueno, aquest tipus d'activisme la gent va dir, ah, doncs això, jo, doncs això ho faig, mira, jo aquest diumenge surto, faig una cerveseta, passejo, és a dir, si potser també podem cridar a passar l'acció des d'una vessant no tan dogmàtica ni tan de ser el consumidor ideal o el ciutadà ideal, no? Llavors, dintre d'aquest marc de com aconseguim que aquest relat que nosaltres tenim aquí, però que, bueno, que la ciutadania no és que tingui aquí o aquí, sinó que està en un altre nivell i per motius X, com podem, dintre, des de les administracions, anar cap a aquest decreixement que estem parlant? No és fàcil la pregunta, però no sé si té resposta, però bueno, intentar-ho. D'una manera que realment... impliqui repensar la pròpia administració. És a dir, tu deies que necessitem temps, no? En aquest temps està incorporat el temps de parar per pensar, canviar estructures i canviar maneres de funcionar i burocràcia interna. Hi ha aquesta intenció de fer-ho o realment això veieu que haurà de ser d'una manera, com tu dius, no?, amb aquestes reticències, aquestes resistències? Això seria pels tres, pels qui es vegi... El temps. Jo crec que el temps, ja ho he dit abans, juga en contra nostra. Per tant, no tenim molt de temps per estar
continuant treballant en el marc teòric. És a dir, hem de passar a l'acció. I per això una mica ho lligo amb els ODS. És a dir, jo crec que hem de deixar de tenir el bonisme aquest d'apuntar-nos a tots els compromisos moltes vegades buits i hem de passar a fer accions efectives. És a dir, necessitem moure'ns, necessitem actuar, perquè és que el temps ens apremia. Vull dir, això no és... No sé, crec que ho hem de tenir-ho clar. Què és difícil el camí? El camí és molt difícil. El camí és molt difícil perquè només cal posar qualsevol televisió a veure si algú ha sentit alguna vegada que algú parli de decreixement, a no ser que sigui un programa friqui. Però clar, les notícies, ni cap polític parla de decreixement, és una paraula inexistent, és una paraula inexistent. I és molt difícil de fer-lo entendre. Possiblement, com el Germán deia, ha de ser que la gent ho entengui en projectes concrets, perquè quan parles de decreixement tothom parla d'empobriment. És a dir, la relació entre el decreixement i l'empobriment l'hem situat en l'imaginari de tothom. Per tant, es fa molt difícil entendre que el decreixement pot continuar sent creixement, perquè és creixement. És a dir, el Santi aquest matí en parlava una mica i deia, clar, quan nosaltres creem una comunitat energètica i li estem dient a algú, estalviaràs, abans li dèiem, estalviaràs 3 euros. Clar, era una cervesa, dues cerveses, no tenia cap sentit. Però en veritat, ara això té més sentit. I d'aquest decreixement, que per mi el punt clau del decreixement és no hem de deixar de fer coses importants, hem de deixar de malbaratar les coses. És a dir, quant de consum energètic tenim no necessari per les nostres demandes quotidianes? Doncs eliminant tot aquest consum, estem generant un decreixement que podem, a través d'un estalvi, generar creixement en algun altre àmbit de l'economia ecosocial que ens interessi. És a dir, hem de desviar aquest marge que hi ha entre el que necessitem i el que utilitzem, i això ens passa amb tot. És a dir, ens passa amb residus, ens passa amb aigua, ens passa absolutament amb tot. Som capaços de generar un estalvi que hauríem de poder revertir cap a aquelles economies ecosocials que ens interessa desenvolupar. Per tant, ara això com ho hem de fer? No ho sé, m'agradaria molt saber-ho. Crec que és el que hem de fer, però ben bé, costa de concretar-ho. Jo crec que el decreixement és una paraula en negatiu perquè va a intentar fer mal i en negatiu no te la prendran, no? Que és molt difícil tenir paraules en positiu que no te les prenguin, però llavors nosaltres el que hem de buscar és què és allò que és el decreixement. I llavors el decreixement, agafant-se, diguéssim, el feminisme radical no liberal, sinó és dir, bueno, pues, moltes accions quotidianes que es fan a tot arreu, de cures comunitàries, de cures familiars o així, són de creixement, formen part del que és el decreixement d'una manera natural. Donem-li rellevància a això i donem-li i protegim-ho. Llavors, protegir-ho significa avançar en un dret i significa reivindicar aquest dret. És que tenim el dret, els homes tenen el dret de fer-se menys masclistes i cuidar més els crios, etc. Les famílies tenen el dret d'estar més tranquils. Tota la societat té el dret d'això. Jo reivindico, per exemple, el dret de les ONGs a no convertir-se en màquines de buscar subvencions. No? I llavors, com treballem per això? És una cosa que l'administració pot fer? Treballem perquè una cosa és dir anem en contra de nosaltres mateixos, no? Com a administracions, i una altra cosa és anem a favor d'una gent que de fet ja ho fem, perquè existeix tot el món de la assistència social, que és molt digna i que aquesta paraula és molt negativa, que ja ho fa i que busca a vegades, busca maneres, a vegades malament, a vegades bé, busca maneres de donar suport a gent que si no se li dona suport s'enfonsa i no pot continuar reivindicant. S'està perdent diners aquí, no és eficient ni és a favor del negoci ni res de res, però és una inversió que tothom la respecta, no? O que, bueno, tothom no, a Sant Cugat precisament no ens distingim per haver apostat molt per aquesta línia, no? Fins als últims anys. I jo crec que això ja tenim un precedent, no? I hem de treballar per la gent que pitjor ho passa, però som tothom. I hem de reivindicar que és el que estem passant, tenim una salut mental que s'està patint molt, anem a treballar perquè la salut mental no pateixi tant. Això ho podem fer, això és algo que sí que és natural nostre, treballar perquè la nostra població no pateixi tant. Oi que els gossos de Sant Cugat estan molt ben cuidats i tenen molta gent al darrere que els reivindica, doncs les persones també. Llavors anem a fer-ho. Jo crec que aquí seria una de les maneres, no? Reivindicar el positiu del que és el decreixement, del que realment és el decreixement, i posar-nos a fer feina respecte a això. No? Estava pensant que potser hem de trobar
la manera dual, no? Perquè quan us escoltava, jo pensava tots els que estem aquí, o gairebé tots, no sé, estarem d'acord, no? Però penso en altres entorns, en altres contextos en els que em moc i no sé si els hi arribaria aquest discurs, no? Per tant, hem de parlar de maneres diferents. Jo sé parlar d'aquesta manera, eh? Jo parlo, crec que més o menys parlem, tenim el mateix registre, però hem d'arribar a gent on potser la paraula de creixement no la podem fer servir, no? I hem de buscar aquestes experiències transformadores i anar-les a veure, no? Nosaltres a l'àrea, per exemple, quan parlem d'autoconsum compartit en el curs que hem fet de comunitats per tècnics municipals, anem a visitar el Carmel, la instal·lació d'autoconsum que té un ciutadà vinculat al món de l'energia, que està hipermotivat i que comunica, doncs, com deia el Germán, no? Que et demanen que vagis al claustre, doncs ell és com el representant. Hem de buscar també aquestes persones que d'alguna manera són que influencien, no? Però això també implica, doncs, un temps no remunerat, etc. Jo crec que aquesta és una escala, que és l'escala de l'acció de feia, com deia la Irma, i no pensar molt. Ara bé, i lligant una mica amb el que aquest matí es deia la taula rodona, que a mi m'hagués agradat escoltar més a la noia del clúster, també ho confesso, m'hagués agradat una miqueta més. Però, per exemple, ara la Unió Europea ha finançat un projecte, l'han citat però sense citar el projecte, sobre el creixement del Jason Hegel, em sembla que es diu, no? el CALIS, el grup delicte de l'autònoma. No? Sí. Hi ha diferents investigadors. I l'altre dia mirava, perquè això ve d'un article que es va publicar, i no parlen de decreixement, parlen de postcreixement. No? El Macron parla de reduir l'abundància. No sé, igual també hem d'anar buscant el relat que arriba a altra gent i que veuen que això redueix, com també es deia, no? Pues redueix. Parlava amb un company aquest matí d'una empresa privada, no? Una consultora, i deia, no, és que tenim clients que com que veuen que seguir igual és un risc i un cost, ja volen canviar. Igual el món de la indústria també pot ser un aliat, no? I també hem d'establir fórmules de col·laboració entre administració i els privats, que això ja també ens costa molt, no? O sigui, explorar aquestes fórmules més enllà de la contractació pública, que és, bueno, cada cop més complicada, no? O sigui, crec que, no sé, que hem d'innovar, som poquets, i actuar i provar coses, i fracassarem en algunes i en d'altres tindrem èxit. Molt bé. Bueno, no volia centrar el debat en el decreixement, però jo penso que és un tema que és impossible que no surti, perquè jo crec que moltes vegades decreixement és bàsicament tenir temps per pensar. Per mi és decreixement això, és a dir, cadascú té el seu propi relat, no? Però per exemple, per mi decreixement és tenir temps per conèixer els veïns del meu bloc, per exemple, no? On visc. Per què? Perquè per mi decreixement és que els meus fills sàpiguen que si passa alguna cosa tenen agent de confiança que viuen al costat i no els desconeixen, no? Perquè en el dia a dia no tenim temps de cuidar-nos i de cuidar una persona que tenim al costat. Tampoc cal ser la seva millor amiga, que també hi ha com, és que vols ser amiga de tothom? No, vull senzillament crear xarxa, no? Però per això has de tenir temps. Per mi de creixement és tenir temps també per construir xarxa, no? I infraestructura social. Jo, ja com a última pregunta, perquè ja passaríem a un torn obert, jo crec que aquí hi ha molta gent amb moltes ganes de, segurament, de fer preguntes i de participar en el debat, no només preguntar. Tenint en compte que venim d'aquest matí, no? d'aquesta sessió més d'accions comunitàries, no? D'accions que surten de la base social i que estan funcionant i que estan, han vingut a plantejar les barreres que han tingut, però també els èxits, no? Aquesta relació público-comunitària que ara realment també des d'aquesta base més de transició ecosocial es planteja com la via, és a dir, realment cal potenciar més aquesta relació i que ara potser aquesta administració, aquesta relació està molt lligada a línies de subvenció, ajuts, canvis normatius. I podem innovar aquí també? Podem innovar en com construïm projectes conjuntament amb entitats, amb aquesta base ciutadana organitzada, que no sigui, no, aquesta part més utilitarista, no, de subvenció-projecte? Pregunto. I si teniu algun cas o conegueu algun cas, també estaria bé, si el voleu. A veure, és molt complicat això, la part aquesta, no? Jo diria que una de les coses que sí que he vist que funciona és la cessió d'espais a gent que té projectes transformadors. I això Barcelona ho fa més, no? Sant Cugat només tenim una experiència, però realment doncs, existeix una realitat a Sant Cugat que és una referència amb tots els seus problemes i tal, només perquè hem cedit un espai que ens costava mantenir-lo, que no sabíem massa què fer amb ell, no? I tot i que no ens hem atrevit a cedir tot el que havíem de cedir, que era la casa, no, hem cedit només el terreny del voltant. Vale, però aquí s'està fent una experiència
que és una relació público-comunitària al final, perquè hi ha un pacte de dir pues, nosaltres podrem fer aquí activitats educatives, activitats de formació amb persones en atur, etc. Una sèrie de qüestions que s'estan fent perquè l'Ortiga està allà treballant i és simplement una sessió, no ha estat massa complicat. Però realment si no cedim algo, allò de dir vinga, això per tu i fes-ho tu, realment no ens en sortim. Però nosaltres som els que hem de fer, no? Jo tinc l'experiència concreta d'haver gestionat horts urbans amb la fórmula de que jo decideixo que aquesta senyora entra en aquest hort i faig un decret perquè aquesta senyora entra i després quan se'n va faig un decret perquè aquesta senyora surt. I llavors el que hem decidit al final és canviar de rotllo i passar-li això a les entitats. Llavors, les entitats que volen fer projectes comunitaris diuen nosaltres ens encarregarem de que entri i surti la gent tranquil·lament i tal. Pues nosaltres ara estem defensant que les entitats puguin fer el seu projecte. Això no és tan complicat. És el mateix temps que jo feia servir per 32 persones jubilades que estaven en els horts d'abans. Ara estem fent pues, un munt de no? 7 entitats amb terrenys, amb molta gent cadascú, pues, molta més gent. No? I l'únic que estem fent és confiar en la gent que està allà. Que hem tingut, evidentment, tots els problemes que ja coneixeu, perquè el dels horts és ja antic, no? I tots els problemes dels juristes, no? De dir... és demanial o és no sé què, no sé ni què vol dir. No? Això es pot deixar, no es pot deixar, no sé què. Bueno, doncs quan cedim, jo crec que la qüestió és cedir terreny, no? Obrir espais, i crec que tenim una cosa que hauríem de jugar, és utopia això, però és l'habitatge, és la peça clau. No? Doncs, ens quedem tot l'habitatge buit, no necessitem... El meu ajuntament estan intentant... Hi ha algú de Sant Cugat aquí? Vale. Doncs el meu ajuntament estan... O sigui, tots els que s'haurien de reciclar i haurien d'aprendre a cultivar, que són els arquitectes, que ja Sant Cugat ja no ha de créixer més, però està plena d'arquitectes. Pues llavors aquesta gent estan fent un ecobarri. Un ecobarri amb l'únic terreny que ens queda agrícola. No? Això no és un ecobarri, això és el contrari d'un ecobarri. No? Per molt que sigui eficient, que no podrem ni fer-ho, però segons el Turiel, pues... ara no sé per què deia això del ecobarri, però m'ha semblat interessant. Bé, jo el que crec que és la política que hauríem de fer és anar a apropiar-nos de tot l'habitatge buit i comprar-lo, expropiar-lo, qui s'atreveixi i coses d'aquestes i llavors donar-lo a canvi de que la gent pugui fer hores dedicades a la comunitat. Hi ha mil maneres de fer això, en realitat. El mateix que hem fet amb l'Ortiga no deixa de ser això. Us deixem un terreny que és productiu, que podeu cultivar, i a canvi d'això fareu coses que seran per tothom. No? I aquí no hi ha trampa, o sigui, funciona. No sé, jo crec que ja tenim possibilitats de projectes utòpics també, ben a prop, i no són tan raros, sí que són una mica friquis, però no són tan impossibles, em sembla. No? Perquè el de l'expropiació ja s'ha fet molt, eh? O sigui, tampoc és... I el de compra de terrenys també, o compra d'habitatge buit, vamos... En el moment en què cau, comprem tot lo dels... No? Pues quedar-nos-lo, ens ho quedem, i a partir d'aquí tenim alguna cosa a donar a la gent perquè pugui... No? El meu sou, la meitat del meu sou se'n va al lloguer. I tinc una companya que per sort aporta 1.000 euros més a casa. Però clar, pues, escolta'm, pues, no em paguis la meitat del meu sou, dona'm una casa. No? O sigui, que tenim aquí un camp molt important perquè el tema de l'habitatge és com molt clau i hauríem de fer fórmules per treure del mercat tot el tema de l'habitatge, no? Com deien ja des de temps de fa molt de temps, però Carl Polanyi com a mínim, deia que hi havia aquestes tres mercaderies falses, que són els diners, el terreny, la terra i el treball. Tot això fora del mercat. No? Bé, jo, la meva reflexió en aquest cas és més general. És a dir, jo penso que des de l'administració local estem fent esforços reals per connectar amb la ciutadania, és a dir, volem connectar amb la ciutadania perquè sabem que necessitem la ciutadania per poder avançar. Però jo crec que aquest matí heu parlat de la importància de tenir associacions o entitats en els llocs perquè això facilitava tant la formació de cooperatives o el treball, etc. Jo penso que tenim unes estructures d'organització veïnals o temàtiques, és a dir, tenim la majoria de gent organitzada o perquè són veïns amb associacions de veïns o perquè tenen un tema en comú o perquè fan sardanes o fan castellers o fan no sé què. Jo penso que necessitaríem tenir organitzada la nostra ciutadania a nivell funcional. És a dir, les ciutats són ecosistemes que funcionen
És a dir, són organismes vius que funcionen. Per tant, necessitaríem tenir, i aquí crec que les comunitats energètiques tenen, són, poden ser motor de llança, perquè en veritat què estan fent? Estan generant un grup de gent que té un interès comú i que pot començar a treballar perquè aquest interès comú no només sigui en base de l'energia, sinó que perquè sigui per provocar canvis reals en el seu entorn més immediat. Això faria que els veïns es coneguessin, això faria, per tant, passar d'aquest tema territorial o temàtic en el que la gent es troba organitzada a passar de temes funcionals. I això des de l'administració és un canvi important, però jo crec que és un canvi que des de l'administració hauríem de ser capaços d'impulsar, perquè les nostres ciutats funcionen. Per tant, té sentit que ens organitzem a partir d'aquestes funcions, a partir del metabolisme, de controlar aquest metabolisme. Crec que hauríem d'impulsar aquest canvi. No sé si et contesto, però penso que seria important per canviar la manera de relacionar-nos, aquesta manera pública, privada, comunitària, crec que seria un canvi important de relació. Bueno, pues on time total. Començaríem el debat, perquè sempre aquests espais de debat és com que sempre arribem, que no tenim temps, no? Pues, bueno, aquí tenim ara els nostres 20 minuts i després l'espai de fora per poder continuar la conversa. Llavors, comencem demanant paraula, qui vulgui fer una pregunta concreta a algun d'ells o senzillament compartir una reflexió. Si us podeu presentar, si us plau. Moltes gràcies. Maria Creuet, de Micropobles. A veure, un dels problemes que tenim als micropobles és precisament l'habitatge buit i per poder repoblar i que hi pugui viure la gent. Quines eines té un ajuntament per poder fer recuperar un habitatge buit? Perquè que jo sàpiga, no n'hi ha d'eines legals per fer-ho. Fins que no s'ensorra i et quedes a la parcel·la o l'has ensorrat perquè estava en ruïna a l'edifici, si la família el guarda perquè li agrada o per records familiars o per el que sigui, o perquè espera que pugi de valor. Coneixeu vosaltres alguna eina legal per poder recuperar un... Perquè n'heu parlat, jo no ho sé. A mi no em consta. Bueno, això confirma que era una bona idea perquè no existeix, no, una bona fórmula actual. Vull dir que és utòpica. Vull dir que el problema que tenim és que no tenim les eines actuals perquè ens estem construint una societat que no està basada en això, sinó que està basada en el mercat. I hem de crear espais que no siguin de mercat. I llavors, com es crea això? Treballant-hi molt. I oi que hem fet coses molt rares, no? Les licitacions són una cosa ben rara, oi? I se'ns ha acudit a gent com nosaltres. Pues ho hem de fer el mateix, però en l'altre sentit. Si no comencem a treballar pensant en aquestes línies, no arribarem mai a tenir les eines concretes, no? La burocràcia creix, i creix molt. I no hi ha ningú que estigui... que la seva missió sigui, ninguna classe treballadora, diguéssim, que la seva missió sigui reduir la burocràcia perquè la gent visqui millor. Hi ha els neoliberals que diuen que així no pago tens impostos. Però a part d'això, no hi ha ningú que s'hi dediqui, i això ens hi hauríem de dedicar, hauria de ser alguna cosa. No? Nosaltres existim, estem gent tècnica, gent administrativa, gent política, però està la gent jurídica, i aquesta gent ha de venir una nova generació a crear i a ajudar-nos a crear noves eines. I jo conec un al meu ajuntament, hi ha un dels juristes que t'hi poses al seu costat i et venen ganes de fer coses, canvis en el món, no? Ja està, la majoria evidentment són d'una altra mentalitat, no? Però és que ho hem de reivindicar i hem de pensar cap a on volem anar. Coses més difícils s'han fet, el d'expropiar els bancs o el que es va fer en els bancs així, que després era per fer-los el favor, amb la crisi no estava possible plantejat en les dècades anteriors i es van fer coses rares. Pues jo crec que com a mínim hem de tenir la idea de què ho volem fer. A part de que no conec si l'expropiació ara és una eina possible o no, això no ho sé, però bueno, pues hem de treballar perquè ho sigui. Molt bé, una pregunta més? Ui, moltes, que bé. Ostres, no ha agafat torn... Jo diria que primer el Ricard, la Fabiola i el... Vale. Ah, i aquí, pues no, perdona, no, bueno, una part. Sí, bona tarda, Ricard Cortés, de Medi Ambient, de Diputació.
estic una mica impressionat perquè del que he sentit. A veure, no sé com dir-ho, vull dir-ho amb paraules neutres perquè ningú se senti massa al·ludit. Educació, democràcia, administració, legislació, control. Aquesta és l'ordre. Si m'he equivocat una mica d'ordre, disculpeu, m'he saltat algun amb l'altre. Ostres, tu, no cal salvar-nos, els ciutadans ens salvem. I és l'educació. I jo comprenc que aquí, perdoneu, sóc arquitecte, sóc el dimoni amb banyes. Comprenc que sou persones molt formades, molt sensibilitzades, amb molts anys al darrere de treball, de suor i de patiment, i de veure que les coses costen. Però la gent som grans, som prou grans. També hi ha alguna cosa de política en què estic dient, ja ho sé. Llavors, ostres, la gent encara té ganes d'anar al cap de setmana a la Cerdanya a esquiar, amb el cotxe de motor de combustió. Això passa amb la teva mare, potser, amb el teu germà o amb el teu cunyat, no? Per dir una referència personal, és com que parlaves de la mare abans. Sí, sí. Llavors, això és educació, educació i educació. Per cert, no, aquí, no sé si hi ha gaires economistes per aquí, però perfecte. Llavors segur que ho sabràs molt més bé que jo. Però sobretot, no totemitzem paraules. El que volem és una economia sostenible, sigui amb creixement o amb decreixement. I també no oblidem una altra cosa. Tenim el contenidor d'humans que volen una vida digna i que ha de ser sostenible, és molt gran. Si un se'n va a Ghana, veurà el nivell de vida de la gent, i si un afortunadament està a Mataró avui, té un altre nivell de vida de les persones. Que sapiguem que efectivament els primers a donar exemple som els rics, efectivament, però que venen molts al darrere, que estan en la mateixa olla ambiental que els altres, que també tenen dret a arribar al nostre nivell, evidentment, nosaltres donant exemple amb la moderació del consum dels recursos naturals i dels perversos efectes que té això. Perdoneu el rotllo, bé, són simplement pensaments que em venien al cap quan estava sentint-vos. Aquest món és molt petit per tantes coses, però per tantes coses que hem de fer. Però, sobretot, jo crec que el tema clau és educació. Per cert, l'administració pública en 20 anys és el doble de gran que fa 20 anys i no hi ha res més anticològic que una administració pública cara i nombrosa. Això ens ho hem de fer mirar. Mai farem la revolució des de l'administració, efectivament. Perdoneu-me per la llargada, gràcies. Com que hi ha moltes mans demanades, us sembla que... Sí, potser recollim-les totes. Hola, jo sóc la Fabiola de l'Ajuntament de Vic. Jo, escoltant aquest matí, que era més d'actuacions d'entitats i més temes d'ecosocials, no? Clar, ells ho tenen molt difícil a l'hora d'aconseguir subvencions, però nosaltres, des de l'administració, els ajudem a també aconseguir subvencions. Nosaltres també ho tenim complicat per aconseguir diners perquè tothom actuï, no? Llavors, jo crec que això és... Som exigents, però som lents. Som molt lents, l'administració, no? I alhora som molt exigents. Però sí que jo crec que des d'Educació Ambiental, no? I jo estic a Educació Ambiental i a Participació Ciutadana, no? Ens podem saltar coses, no? I podem ser una mica més empàtics, no? Amb les entitats i ajudar-los, no? Per exemple, a Vic ara tenim una comunalitat. Eren incapaços les entitats de fer el projecte. Doncs bueno, posem-hi tots. Que ens interessa d'empoderar-los, ens interessa d'ajudar-los, ens interessa que aquella subvenció s'aconsegueixi. Doncs ens hi posem tots. Potser sí que ens suposa més feina, no? I és el que deia en Herman. Igual t'has de passar, jo què sé, 3 dies anant a veure entitats i fer un cafè amb ells i buscar aquests espais més informals, però d'alguna manera ajudar-los. Perquè és que si no,
topes amb totes aquestes coses. I si no fem això no avancem, no? I jo crec que, bueno, potser som els de la vieja escuela, que som una mica així, però i jo també coneixo gent dintre l'Ajuntament que també és així, però són molt pocs. Si tu has d'anar a fer un contracte més enllà d'un contracte menor, ja estàs mort, vull dir, no, és veritat, vull dir que som així, però sí que podem fer aquestes petites coses que jo crec que és acompanyar, no? Nosaltres en sabem molt i s'ha demostrat que la gent que estem a l'administració pública en sabem moltíssim, per tant, acompanyem, no? Bueno, una mica... Bueno, moltes gràcies. Bueno, lligat amb el que dèieu ara, diguéssim, una pregunta, diguéssim, que sembla que una pedra de la sabata molt important són les interventores. O sigui... Aquí hi ha consens. Aquí hi ha consens. Val, doncs llavors, està fet expressament per col·lapsar l'administració municipal els sistemes d'intervenció que tenen actualment els ajuntaments i que dificulten això? Si està fet expressament, jo ho lligo, faig un doble pont, diguéssim, amb la visió pragmàtica de l'arquitecte, és molt difícil el que plantejàveu aquí, diguéssim. Si tenim, per una banda, que l'educació que fa falta, que tu reclamaves, no? Que en canvi de visions i d'actituds, no? I d'estils de vida, no? Si vull anar a la Cerdanya amb cotxe, aquells que hi van, fa falta un procés educacional, però és que l'educació, la sanitat i tot allò que fa que la gent visqui bé, depèn d'una part dels excedents de la gent que penca productivament, no? Llavors necessitem una producció perquè generi excedents per pagar els mestres que han d'educar. Potser doneu-li la volta, doneu-li una mica la volta. Queden dues intervencions encara? Jo hem de donar la volta a Elisabet. Això. Gràcies. Jo vinc d'un poble d'alta muntanya, a l'Alt Pirineu i Aran, i sóc filla de Barcelona, però i aquests dies no estic treballant i per això he vingut. Llavors, el problema que ha apuntat una senyora fa un moment dels pisos buits, sí, de micropobles, és cert, de l'associació Micropobles, dels pisos buits passa també amb els locals. Allà dalt tenim poblacions, capitals de comarca inclús, que tanquen comerços perquè jubila la persona i realment la gent que està nouvinguda o fins i tot els fills dels que fa anys ja que estan casats i viuen allà no poden pagar els arrendaments que demanen de lloguer. Llavors, a mi se m'acut almenys la proposta que estic preparant ajudant a l'alcaldessa del meu poble que es vol presentar en reeleccions i per primera vegada em ficaré en política municipal, que em fa molta por, fa por perquè a més allà dalt ens coneixem tots i participar en política activament no és fàcil, però en tot cas a mi una de les eines que se m'ha acudit és basant-me en el que vaig aprendre en algun curs amb tot el que va fer la xarxa per la custòdia del territori, antiga xarxa custòdia del territori, és treballar eines de custòdia amb aquests propietaris, perquè a més sovint ens trobem que una mateixa família té un munt de pisos, o un edifici sencer, un mateix senyor, per exemple, al meu poble. Llavors, a mi em sorprèn que en altres fòrums fa dos dècades, sabem ser el diablo por viejo que por diablo, jo recordo a Barcelona que s'havia parlat de fiscalitat positiva. I jo m'estranya que no s'utilitzi més. Per exemple, el senyor que té diversos pisos, si en lloga dos, tres, quatre, amb allò ell ja es treu, aquella família ja es treuen, en fi, una mensualitat o unes mensualitats d'ajut, però... sempre hi haurà algun pis que pot cedir, que l'Ajuntament pot negociar, fer custòdia, dir, escolta'm, jo, pues, no sé, trec part d'aquests impostos o te'ls rebaixo o el que sigui. El mateix amb el tema dels comerços o d'espais, una miqueta, és una de les solucions que se m'acut. Després hi ha una cosa, quan l'arquitecte comentava si te'n vas a gana i vens aquí i que tenim tota una sèrie de persones, que també és un discurs que fa anys que escolto, jo sempre em pregunto, sí, però tots els que venen darrere, que ja ho sabem, venen darrere més gent, potser també caldrà explicar-los que el que no podem tenir és el nivell de vida d'Occident en el sentit de no el que tinc jo o que tenen vostès, sinó el que té Elon Musk, per exemple, o qualsevol d'aquestes
en fi, no? I llavors aquí m'ha semblat superinteressant que recalqueu l'utilitzar algunes altres expressions per, al cap i a la fi, anar a parlar de decreixement, que també fa dècades que està sobre la taula, doncs amb altres expressions, com doncs, la que fa servir el senyor Macron, no? De reduir una mica l'abundància o el que sigui. Llavors, només per acabar, jo crec que seria qüestió una mica de potser aplicar allò que canta un corrido mexicano, que l'any 94, quan recordeu, es va posar tan de moda, a Barcelona vam donar molta gent molt suport a l'última revolució del segle XX, la zapatista, que cantava i deia no hay que combatir la pobreza sinó l'extrema riqueza. És que ho tenim fàcil. Vull dir, aquí ho tenim fàcil. Llavors, des dels ajuntaments, ens sembla que el que ens toca és això, no? Mirar de fer custòdia mentre es pensen lentament les eines administratives, jurídiques, etcètera, etcètera, que és veritat, les administracions, l'administració pública ha acabat sent massa farragosa i aquesta és una assignatura pendent. I era una mica això i no més tenc més. Gràcies. Moltes gràcies. Ara va l'Esteve. Sergi, et passo. Què tindríem, dues intervencions més? Vale, perfecte. Tres i deixem aquí i la resta ho fem al berenar, vale? Al cafè, berenar, no sé si a cafè, perdó. He dit berenar, però no, cafè. Doncs, bona tarda a tothom. Jo em dic Esteve Terrada, sóc de l'àrea d'acció climàtica i voldria compartir algunes coses amb tots vosaltres. Primer començaré amb una cosa divertida que és, a veure si em surt. Secretaris interventors a l'infern de dos en dos. Val. Dit això, aquests, el que vull compartir són conceptes vells com, i antics com jo, però que em sembla que poden ser útils en aquest debat. La Irma ho deia, la voluntat política, això és fonamental, perquè al final la resposta, des del meu punt de vista, ja dic antic i vell, és la política, i aplaudeixo a la senyora que ha intervingut, la Txell, que ha intervingut a dir faig un pas endavant en la política, perquè aquí està molts problemes però també estan les solucions. Bé, no confonguem l'administració amb la política, són coses diferents. I a vegades parlem molt dels problemes de l'administració i no parlem dels problemes dels administrats, i aquí avui hi ha hagut una mica un punt, des del meu modest punt de vista, que anava cap aquí. Per què no recuperem coses antigues? Concertació social, pacte social, perquè a més des dels ajuntaments és el lloc ideal per poder-ho fer. Abans, els consells de medi ambient o els consells de participació ciutadana, a la meva època, no eren el que són ara, que va un regidor, un cap de servei, un director, fot un rotllo i la gent l'aplaudeix, o el piten, és igual. Però no hi ha un pacte aquí, no hi ha una relació de dir ei, si tu faig, si vosaltres, societat, representant d'entitats, feu això, l'Ajuntament farà això altre. I aquests són conceptes que no sé per què, sí, bueno, sí que ho sé, perquè són molt difícils i perquè és millor anar a un lloc que t'aplaudeixin que no anar a jugar-t'hi, bueno, en fi, no anar a jugar-t'hi el projecte, vaja. Ostres, recuperar aquests temes són vitals. I no és tan difícil fer-ho, i els ajuntaments són el millor lloc per començar-ho a fer. Bueno, perdoneu el rotllo de... Gràcies. A mi el Sergi. Sergi Rovira, treballo com a consultor una mica en transversalitat de polítiques públiques. Deixeu-me dos apunts molt breus, perquè m'han sobtat. Dir que l'educació és la base de la transformació social està molt bé, però crec que la realitat ens ho desmenteix. Si una cosa crec que tenim consens és que tothom coneix el reciclatge. El reciclatge amb tota l'educació que tenim ara arriba un 30%. No aquí, a tota Europa. Quan canvies el model, passes un model de contenidors, un model de porta a porta, pots canviar del 30% al 70%. Estàs obligant a la gent... Perdó. Doncs estàs obligant a la gent a canviar el model. Necessites l'educació perquè la gent en tingui un model diferent, però l'educació no canvia els hàbits. Anar a la Cerdanya, hem de canviar el model. No, tothom ho sap que consumim molt si te'n vas a esquiar cada cap de setmana a la Cerdanya. Per tant, jo crec que parlar de l'educació com el motor de la transformació social ens estem autoenganyant. L'altra qüestió, que ho sabem tots, però que acaba xocant, jo crec,
que l'administració ajudi a les entitats a presentar els projectes que ha de subvencionar l'administració sona una mica pervers i tot. I és xocant. Però això vol dir que tenim una societat civil molt feble, molt feble, molt feble. I aquí una mica, per mi la paradoxa és, hem enfortit molt l'administració, però la ciutadania espera que l'administració li doni resposta a tot, a tot, a tot. I és igual si tiro un paper a terra, perquè ja es compli aires. I clar, a partir d'aquí podem... Aleshores, el paper de l'administració és molt complex. Què hem de fer? Hem de reduir l'administració? O qui s'atreveix a dir això ara? O quin paper hem de canviar a l'administració per donar resposta a aquests reptes? Hola, bona tarda. Soc David Casabona, de la Diputació de Barcelona, tècnic de Medi Ambient. Només volia... Bueno, m'ha agradat, tota la jornada s'ha parlat molt del decreixement, jo estic totalment d'acord que s'ha d'enfocar cap aquí, però crec que hem d'evitar canviar les paraules, perquè si no la gent no ho entendrà. El que potser cal és dissociar decreixement d'estar pitjor. Llavors, jo crec que el decreixement, la gent entén el que és i s'hauria d'aprofundir en aquest concepte i explicar que decreixer pot implicar estar millor. Aquí ningú pot assegurar res, no? Però vull dir que la intenció és aquesta i evitar que tenim tendència, jo crec que l'administració anar inventant paraules i al final ningú sap, no? De què, i crec que el decreixement, bueno, és l'única manera, bueno, de poder tenir un futur, no? Sostenible per tots nosaltres, eh? I un concepte amb lo dels béns de l'administració i com dèiem això del paradigma, que és que potser hem de canviar l'interès de ser propietaris de moltes coses a ser usufructuaris i que l'administració tingués un pes més important, no? amb el parc d'habitatges, i que tingués més capacitat. No? D'alguna manera ara els diners principalment estan en el sector privat i l'administració va justeta, no? entre els deutes que té i tot, vull dir que no té massa marge, no? I potenciar. Quan es diu que l'administració ha crescut, això no és ni bo ni dolent, és en funció del que fa. Per tant, com que treballo a l'administració, defenso i crec que, vull dir, que creixi no és cap cosa dolenta. No? Gràcies. Moltes gràcies. Doncs ara sentiríem... teniu 5 minuts per respondre el que penseu que heu de respondre i després insisteixo que tenim una estona fora per continuar conversant d'una manera més distesa i ja com desconnectar cap a casa, diguem. 5 entre els 3? Entre els 3, sí. Pues res, molt ràpid respondré que... perquè s'han dit moltíssimes coses. Els arquitectes, jo no sé si he dit res dels arquitectes, sí que vull dir molt ràpid que el que és l'àrea metropolitana, el projecte de refugis climàtics, i llàstima que no tinc temps avui d'explicar-ho, però té dos vessants, una que és la que l'equip dels companys d'espai públic, els companys i companyes ha incorporat i estan construint o renovant els espais públics oberts i tancats en clau de refugi, i això està sent, doncs, incorporant, crec, el seu coneixement, que és molt important, i seguim treballant amb entitats també. Ahir Ecoserveis ens va presentar un projecte que es diu Culturais per des de la societat renovar espais perquè siguin refugis. És a dir, que hi ha projectes, jo crec que no tot és blanc i negre, o créixer o decréixer, sinó que a vegades hi ha camins complementaris i crec que no ho hem d'oblidar. I res, no, sobre... Ja està, només dic una altra cosa. Sobre les paraules, totalment d'acord, David. Anàvem més en el sentit, igual no m'he expressat bé, d'arribar a tothom. I potser a vegades és necessari, doncs, explicar les coses diferents, però sí que és cert que hi ha conceptes que han de ser clars i senzills. Eh? Això també ho comparteixo. Jo no penso contestar moltes coses perquè està molt bé que hi hagi discrepàncies i les aportacions superen el que jo puc respondre. O sigui que gràcies per les aportacions. Només ens portem, com que sóc educador, pues, que estic d'acord amb que l'educació no fa el canvi. L'educació l'imagina, en tot cas, l'imagina. Per tant, si fem coses de les que ja fem, que és eficiència, és un mal paradigma, perquè això ja ho fem, i això no és un canvi. Hem d'anar més enllà. I llavors l'educació pot acompanyar en aquest sentit. Però llavors, com portem-nos uns deures a casa, no? Que és el que fan els profes, hem de reflexionar sobre si tenen raó les ecofeministes quan diuen que hi ha una piràmide econòmica,
en la qual l'economia productiva està dalt, però perquè existeixi hi ha d'haver a sota de lo visible, hi ha unes cures comunitàries molt importants, una natura que està funcionant, un d'això, sense això no podria existir la part productiva, o si té més veritat el concepte que tots maneguem en el dia a dia i que tu has expressat molt clar, que a mi se m'escapa també moltes vegades, que és dir, si no fos per la producció no hi hauria l'altre, que és reproducció o cures. No? Ens hem de posar d'acord, perquè són coses diferents, són plantejaments diferents. Jo us animo que li donem voltes. Qui té raó? Bueno, jo aniré a lo concret. Estic totalment d'acord en que la intervenció, òbviament, les intervencions ens estan doncs, complicant molt la vida en aquests moments. Però clar, tornem a lo mateix. Les intervencions donen resposta, a part de que són persones que poden tenir el seu tarannà individual, cadascuna d'elles, però donen respostes a unes lleis que cada vegada són més complexes. I les lleis neixen de la voluntat política. Per tant, aquí és el mateix que passa amb les lleis ambientals, és a dir, tenim moltes dificultats per millorar el reciclatge, però és que tenim unes lleis d'envasos i embalatges que no ens ajuden gens. És a dir, per tant, per mi la voluntat política és clara, és a dir, treballem a l'administració pública i ens devem als objectius polítics de les coses que passen. I si som capaços de convèncer els polítics de que hi ha una altra vida és possible, doncs això ens millora molt. I en els casos dels projectes transformadors, quan aconsegueixes convèncer, sobretot si convences a l'alcalde, ja has gairebé triomfat, perquè l'interventora doncs, posarà pegues. Però al final, si els projectes són sòlids, els projectes transformadors són sòlids i hi ha la voluntat política de fer-los, tenim marge per treballar-hi. Després, contestant una cosa concreta dels pisos, és a dir, en el cas de Viladecans, treballem amb una cosa que es diu mediadors de lloguer social, que és una relació entre aquelles persones que tenen pisos que els poden posar a lloguer i les persones que volen llogar-los. I el que fa l'Ajuntament és donar garanties de que el lloguer es cobrarà, etc etc. Per tant, no sé si li pot servir, però és una idea. Totalment d'acord en que hem de recuperar coses velles. Els pactes han estat molt importants. De fet, nosaltres, jo com que també tinc una edat, nosaltres vam decidir treballar l'emergència climàtica a través del Pacte pel Clima, donant veu a la ciutadania per decidir què és el que volien fer i com ho havíem de fer. Ciutadania, gent jove, i la veritat és que són coses que funcionen, costen molt de tirar endavant, perquè no tenim, continuo dient que no tenim masses crítiques ciutadanes suficients perquè ens ajudin. Perquè ara em poso en el cas que ells ens han d'ajudar a fer canvis, eh? Però en ello estamos. I ja està. Molt bé, doncs per tancar una mica el debat, volia afegir bàsicament el tema del decreixement. També plantegem-lo com que la transició ecosocial ha de ser aquesta transició, no?, per aconseguir superar aquests reptes ecosocials també ha de ser justa i equitativa, no oblidem això, i realment ara mateix plantejar el decreixement amb el sistema capitalista en el que ens trobem realment portaria moltes injustícies associades, per tant també aquest decreixement s'hauria de replantejar en un altre marc, que no és l'actual. Per altra banda, a mi això de grup de teràpia no em sona tan malament, potser es podria plantejar fer trobades més sovint d'aquest tipus, perquè penso que escoltant-nos, no?, i escoltant-vos entre vosaltres podrien sortir propostes interessants i intercanvis d'experiències, però també de com us sentiu, no?, que jo crec que aquesta part emocional no l'hem de deixar de banda. I per acabar, com ha sortit ma mare i pobra, no ha anat mai a la Cerdanya, crec, només dir que estic d'acord amb el tema de l'educació que ha dit el Sergi. En el cas de ma mare, nosaltres som d'Alacant i ella sempre anava en cotxe a Alacant perquè era més còmoda i jo vaig de copiloto i aquí tot fàcil, no? Ara no la treus del tren, per què? Doncs perquè arriba abans i perquè la benzina està més cara. Llavors, bueno, a fets consumats, doncs al final agafo l'opció més còmoda, més segura i al final més sostenible, però al final. Moltes gràcies per tot i ens veiem fent un cafè.